Pharmacèlera som una empresa de química computacional, bàsicament fem software i també proveïm serveis a empreses farmacèutiques o biotechs en fases inicials de descobriment de fàrmacs. Llavors, la nostra tecnologia permet trobar molta diversitat química i molècules originals que permeten a les empreses farmacèutiques trobar compostos que siguin patentables i que siguin interessants de progressar en el seu procés de descobriment de fàrmacs. El nostre valor afegit principal és que podem minar espais químics gegants de l'ordre de bilions de molècules sense sacrificar la qualitat de la cerca, que la fem mitjançant descriptors basats en càlculs de mecànica quàntica, i això és el que ens permet diferenciar i trobar compostos que altres alternatives no són capaços de trobar. Vam triar venir al Parc Científic perquè és la principal comunitat, diguéssim, en el sector de Life Science de Barcelona, on hi ha més empreses concentrades, i el fet de poder estar en aquest ecosistema permet crear sinergies amb altres empreses, ja sigui a nivell de complementarietat en els serveis que podem prestar a empreses farmacèutiques o biotech, o inclús directament als nostres potencials clients, que podrien ser aquestes empreses biotech que estan intentant dissenyar nous medicaments per tractar alguna malaltia.